Segon de batxillerat, límits. Límits d'una funció en un punt. Càlcul. En aquest vídeo anem a estudiar com es, se calcula el límit d'una funció en un punt. Per fer-ho, lo farem tot a partir d'un gràfic, ja que és la millor forma i la forma més fàcil d'estudiar el concepte de lo que vol dir el límit d'una funció en un punt. Per a fer tot això anem a utilitzar aquest gràfic, ¿vale? En el qual tenim l'eix X, l'eix Y, tenim la nostra funció pintada de blau, d'acord? I anem a estudiar com se calcula el límit d'aquesta funció en un punt en concret. Veurem què passa en el punt A, què passa en el punt B, què passa en el punt C i què passa en el punt D, ¿vale? Bueno, anem ja cas a cas. Diu 5U, límit lateral. Mireu. A veure, pujam això una miqueta, a veure què és això del límit lateral. Veiem el que diu la nota. Diu, nota, mirant el gràfic anterior, ¿vale? Anem a veure el que diu l'enunciat i després ens fixarem sobre el gràfic. Diem que el límit quan x tendeix a b per l'esquerra de f de x és més infinit, perquè a l'apropar-nos a b per l'esquerra, és a dir, valors menors que b, el valor de f de x pren valors tan gran com es vulga. Si mireu una miqueta el gràfic, lo tenim aquí, d'acord? Fixeu-vos que aquí tenim el nostre valor b i quan jo m'apropo el valor b per l'esquerra, la meva funció que està fent cada vegada se'n va, creix cada vegada més, creix al més infinit. A l'apropar-nos a b per la seva esquerra, la funció creix cap a l'infinit. Per això diem que el límit quan x tendeix a b per l'esquerra de f de x és més infinit, perquè la funció tendeix a més infinit. ¿Vale? La definició matemàtica és una miqueta més complicada. Simplement la comentarem perquè, per lo menos, no vos soni a xino. Diu, matemàticament es diu que el límit quan x tendeix a b per l'esquerra de f de x és més infinit, si sol si, donat un nombre k, número k qualsevol, podem trobar un alfa major que 0, tal que si beta menos alfa, si b menos alfa, ¿vale?, que és el problema que ens apropem, és menor que x i esto és menor que b, d'acord? Llavors, f de x és major que k, és a dir, que per a qualsevol valor de x que sigui més petit que b, però major que b menos alfa, ¿vale?, f de x sempre serà major que k. Tampoc vos compliqueu més, això seria la definició matemàtica de que el límit quan x tendeix a b per l'esquerra de f de x és més infinit. Bueno, ja hem vist que, com, quan el límit és més infinit. Anem a veure quan el límit és menys infinit. Per exemple, direm que el límit quan x tendeix a b per l'esquerra de f de x és menys infinit perquè a l'apropar-nos a b per la dreta, els valors majors que b, el valor de f de x pren valors tan petits com es vulgui. Mirem sobre el gràfic, que segur millor. Si mireu el gràfic, quan ens apropem a b per l'esquerra, aquí tenim el punt b, quan m'apropi a b per l'esquerra, el val que fa la nostra funció, la funció se'n va cap a menys infinit, és a dir, al apropar-nos a la b per l'esquerra, la nostra funció creix cap a, va cap a menys infinit. Però en aquest cas, el límit quan x tendeix a b per la dreta, a b més, és menys infinit. ¿Vale? Bueno, avancem una miqueta més. Veiem que si mirem el gràfic, a banda del fet de que la nostra funció se pugui anar a més infinit o a menys infinit, quan s'apropa un valor en concret, es pot donar un altre cas. Per exemple, si mirem esta funció aquí en C, ¿vale?, el límit de la nostra funció, quan la X tendeix a C, pot apropar-se a la C per l'esquerra o a la C per la dreta. En aquest cas, fixem-nos que a l'apropar-nos a C, el que obtenim és un valor L, ¿vale? Perquè quan jo m'apropo a la C per la dreta, el seu valor s'apropa, la funció s'apropa a una altura L. A l'apropar-ne al C per l'esquerra s'apropa a una altura C. ¿Vale? Luego, ara tenim una altra definició del límit. Quan el límit, a l'apropar-nos un valor, dona un número en concret. Veiem-lo això amb claritat. ¿Vale? Mireu. Això lo tenim aquí. Mireu. Diem que el límit quan x tendeix a C per l'esquerra de f de x és L, perquè a l'apropar-nos a C per l'esquerra, és a dir, per valors més petits que C, el valor de f de x és cada vegada més prop de L. ¿Vale? És el que hem vist. I per altra banda, direm que el límit quan x tendeix a C per la dreta de f de x és L, perquè a l'apropar-nos a C per la dreta, el valor de f de x és cada vegada més a prop de L. ¿Vale? Això és el que hem vist abans. Veiem ara, per a veure si tenim clar el concepte que hem dit, sobre el gràfic anterior, anem a intentar calcular uns quants límits. Aquí tenim el gràfic, ¿vale?, a veure si ho veiem aquí, l'he ficat així perquè ho pugueu veure tot, i anem a intentar calcular els límits que tenim. En primer lloc, ens demana que calculem el límit quan x tendeix a A per l'esquerra de f de x. Si jo m'apropo a A per l'esquerra, fixeu-vos que la nostra funció s'està apropant a quina altura? Si vos fixeu, s'apropa a una altura
M, ¿vale? Quan jo m'apropi A per l'esquerra, m'apropi a una altura M. Luego aquí la solució serà, luego l'escriuré, veieu que serà M, o la farem ara. La solució, en este cas, quan m'apropi A per l'esquerra, la solució està clarament que és M. ¿Vale? ¿Qué pasa cuando yo me apropé a la A, pero yo de per la derecha me voy a apropar a la A per la izquierda? Si yo me apropé a A per la izquierda, la meua función, veieu que está apropándose aquí en altura. Veieu que vos apropem a la altura N, luego el límite cuando X tendéis a A per la izquierda, per la derecha, en este caso será N. Veiem ara què passa com m'apropi a la B, tant per l'esquerra com per la dreta. Això ja l'havíem vist comentat abans, però anem a veure una altra vegada sobre el gràfic. Si mireu el gràfic, fixeu-vos que quan jo m'apropi a la B per la dreta, per la seva esquerra, per valors més petits, la funció creix a més infinit. I per altra banda, quan m'apropi a B per la seva dreta, per valors més grans que B, la meva funció tendeix a menys infinit. Luego en este cas, i està clar que ho tenim d'abans, està clar que el límit en este cas serà... Com m'apropi a B per l'esquerra és més infinit, és més infinit, i aquí és menys infinit. Anem a veure ara el que passa quan ens apropem a la C per l'esquerra o per la dreta. Mireu, quan jo m'apropi a C per l'esquerra, la meva funció s'està apropant a quina altura? S'està apropant a l'altura L. Si m'apropi a C per l'esquerra. I si m'apropi a C per la dreta, també s'està apropant a quina altura? Fixeu-vos que s'apropa a la mateixa altura, torna a ser una altura L. D'acord? Està clar que en este cas, tant si m'apropi a la dreta com si m'apropi per l'esquerra, l'altura serà L i l'altura serà L. I finalment anem a veure què passa quan m'apropi a D per l'esquerra i per la dreta. Si mirem el gràfic, quan m'apropi a D per la seva esquerra, per l'esquerra de D, la gràfic tendeix a una altura M. I quan m'apropi a la D, per valors majors que D, per la dreta, també el gràfic tendeix a una altura D. Llavors el límit tant per l'esquerra com per la dreta és D. En este cas, també igual que en el cas anterior, serà D, no, perdoneu. Si mireu bé el gràfic, és l'altura M. El límit s'apropa a l'altura M i M. Llavors tenim que això serà M i M. Vull que simplement per acabar que vos fixeu en dos detallets. Mireu, en este cas, quan el límit tendeix a A i tendeix a A, si vos fixeu, la funció té un salt finit. Això és una discontinuïtat de salt finit, perquè la funció salta d'A a A. Això se diu una discontinuïtat de salt finit, ho recordem de l'any passat. Quan m'apropi al B, la funció va a més infinit i va a menys finit. Aquí també tenim un salt, però una discontinuïtat de salt infinit, perquè peguem un pot, però a l'infinit. D'acord? Quan m'apropi al C, la meva funció s'apropa a C per les dues bandes, però si vos fixeu aquí tenim un forat, ¿vale? Llavors aquesta és una funció que no és contínua, encara que el límit per l'esquerra i el límit per la dreta coincidissin. I quan m'apropi a D, el límit per l'esquerra és M, el límit per la dreta és M i el valor de la funció també és D. Llavors aquesta funció en D és contínua. Això ja ho veurem en apartats posteriors, però vull que vos fixeu a partir del gràfic. Bé, veiem ara el punt 5.2 que es diu límit d'una funció en un punt. Ja havíem vist el que és el límit lateral per l'esquerra i el límit per la dreta. Veiem ara que considerem que és el límit de la funció per un punt. Direm que el límit quan x tendeix a C, sense distinguir dreta i esquerra, d f de x és igual a L, si hi ha límits laterals i coincidixen. És a dir, que perquè el límit quan x tendeix a C d f de x és igual a L, el límit quan x tendeix a C per l'esquerra d f de x té que ser igual al límit quan x tendeix a C per la dreta d f de x i això té que ser L. Veiem això aplicat a un exemple, d'acord? Diu, exemple, diu, calcula si existeix el límit quan x tendeix a 1 de f de x i el límit quan x tendeix a 0 de f de x, sent f de x la funció aquesta, x més 1 si x és menor que 1 i menys x quadrat més 4x menys 1 si x és major que 1. Veiem el cas A. Es demana que calculem el límit quan x tendeix a 1, vull calcular el límit quan x tendeix a 1 de f de x, llavors tindré que calcular el límit quan s'aproxima a 1 per l'esquerra i el límit quan s'aproxima a 1 per la dreta. Veiem el de l'esquerra. Quan m'aproxima l'1 de l'esquerra de f de x, fixeu-vos que valors més petits que 1 se troben aquí, perquè això són els x menors que 1. Llavors això serà el límit quan x tendeix a 1 per l'esquerra de x més 1, que si ho calculeu, dona 2. Quan jo m'apropi a l'1 per la dreta, fixeu-vos que els valors majors que 1 se troben aquí, d'acord? Estos són els valors de x majors que 1. Llavors això serà el límit quan x tendeix a 1 de la dreta ve menys x quadrat més 4x menys 1. Que si calculeu, dona 2. Si vos fixeu, el límit per l'esquerra és igual al límit per la dreta i val 2. Per tant, el límit
quan x tendeix a 1 de f de x existirà i valdrà 2. Veiem ara el segon cas, calcular el límit quan x tendeix a 0 de f de x. Mireu, quan jo m'apropi al 0, tenim que calcular què passa quan m'apropi per l'esquerra i quan m'apropi per la dreta. Si m'apropi al 0 per l'esquerra, tinc que apropar-me per valors més petits que 0. Els valors menors que 0, vale, estan aquí, d'acord? Luego tindré que gastar aquesta funció, serà el límit quan x tendeix a 0 de x més 1. Luego donarà 1, 0 més 1, 1. Ara, quan jo m'apropi al 0 per la dreta, valors majors que 0, però que estiguin el més a prop possible de 0, fixeu-vos que aquests valors són majors que 0. Però aquests valors d'aquí també n'hi ha una part que són més majors que 0 i són els que se troben més prop de 0, ja que aquests no se troben prop de 0. Luego, en aquest cas també tinc que gastar aquesta funció igual que en l'anterior, ja que el 0, entre 0 i 1, els valors entre 0 i 1 se troben aquí, són els més grans que 0, que se troben prop del 0, d'acord? Luego, gastaré també la mateixa funció que també dona 1, límit quan x està en 0 de x més 1, serà 0 més 1, 1. Per tant, el límit per l'esquerra coincideix amb el límit per la dreta i val 1. I per tant, existirà el límit quan x tendeix a 1 de... quan x tendeix a 0, aquí n'hi ha una errada, vale? Anem a arreglar-la una miqueta. Quan x tendeix a 0, vale? De f de x i donarà, igual que en el cas anterior, 1.